La Valgi fa dies que està avorrida i trista a casa. Com que encara és petita, degut al confinament, no pot sortir de casa. L'han prohibit anar a veure els seus amics. L'han prohibit anar a jugar al parc. L'han prohibit anar a les seves classes de ioga, que tant li agraden i que tanta pau li donen. En definitiva, l'han prohibit seguir sent la nena que era abans. Però el que més ràbia li dona és no poder seguir compartint el seu conte preferit amb els altres nens. És un conte que tracta d'un unicorn que es deia Neu i vivia a la Cerdanya fa molts i molts i molts anys. I explica com els unicorns, amb la seva banya màgica, projecten alegria i il·lusió a tota la comarca. Però avui ha passat una cosa ben estranya. Quan s'ha despertat, s'ha mirat al mirall i ha vist una llum especial que desprenien els seus ulls. Quan s'ha anat a vestir, en comptes d'agafar la roba blanca de sempre, ha agafat la roba de color. I segons anava passant el dia, anava sentint una emoció a dintre seu que feia molt temps que no sentia. El seu cor, que s'havia anat apagant i havia anat perdent els seus colors, a poc, ha començat a bategar d'una manera ben especial. Ben bé no sap per què ni com, però ha succeït. Potser ha sigut per veure els balcons tots decorats de roses dels altres nens. O potser ha sigut per la creativitat de l'altra gent per fer intentar passar una diada ben especial. O simplement han sigut les paraules dels seus amics amb la seva videotrucada de cada setmana. No sap exactament per què ha sigut, però ha corregut i l'ha fet la nena més feliç de la comarca. I ha tornat a tindre la il·lusió de compartir el seu conte amb els altres nens. Aquesta vegada ho haurà de fer d'una manera diferent, perquè no pot anar ni a les biblioteques, ni a les escoles, ni a cap centre de ioga a explicar el conte i la màgia dels unicorns. Així que ha decidit vendre aquest conte perquè de moment, mentre no puguin sortir, els nens puguin llegir i seguint fent ioga cada nen a casa mirant la Valgi i l'unicorn amb la seva banya màgica. Si voleu comprar el conte aquests dies de Sant Jordi, us l'enviarem a casa amb un petit detall de Sant Jordi. Bona diada!